Volem un govern dialogant, un govern que escolti els veïns, que arribi a grans acords amb l'oposició. Tiana és una vila d'agricultura oberta al Mediterrani amb moltíssim talent local i molts artistes que cal aprofitar i cal escoltar. La Festa de l'Esport, que actualment es celebra, la farem en una setmana de competició esportiva. El paisatge, els referents urbans, l'entorn, és memòria col·lectiva. La construcció d'una passera des de Can Caietà, mantenint l'entorn. Volem crear una cuina al centre del poble, un taller on es pugui treballar amb el producte quilòmetre zero de les nostres botigues. Una moneda pròpia estimula la circulació de diners al poble i enforteix l'economia. Aquest és el poble que volem. Esperem que us il·lusioni tant com a nosaltres. Estem preparats i ho farem junts.